La cruïlla, en aquesta que ens trobem ara, crea conflictes, però la senyalització és correcta. El que té l'estop del Prat de la Riba realment no té prioritat en cap dels altres sentits. I, en canvi, el cediu al pas, ell ha de cedir el pas dreta i esquerra, però té prioritat sobre els que tenen l'estop. Ens trobem en el punt de cruïlla de Gran Via, carrer Cervantes, i aquí concretament tenim dos problemes. Els cotxes del carrer Cervantes que pugen, clar, tenen preferència, van a vegades a una velocitat elevada, i els cotxes que venen de Gran Via han de cedir el pas i, en aquest cas, doncs moltes vegades no es donen compte que quan ja poden girar perquè no venen els vehicles, es poden trobar vianants creuant el pas. Aquí tenim diversos problemes. El problema, un, és quan el que es vol incorporar des del carrer del Roser cap al Comte Oliva, també ha de fer un canvi de carril, que això, a més, doncs, augmenta la problemàtica perquè els del carrer de la carretera de Solsona tenen preferència. En aquest cas, què fan? Acceleren i llavors moltes vegades ens trobem que no es compleix bé el cediu al pas i aquí es crea un conflicte de canvis de carril que s'agreuja quan llavors, en el cas de que girin ja cap a la Gran Via, el girar, com que ja van amb una velocitat una mica excessiva per haver volgut incorporar-se ràpid al carril, al girar hi ha un pas de vianants que sí que és un punt bastant negre, un punt de risc. Ens trobem a la Ronda Queralt, on aquí l'única possibilitat que tenim és de seguir direcció obligatòria cap a la dreta. En aquest cas està molt ben senyalitzat la marca vial que veieu en el terra d'obligació de direcció obligatòria cap a la dreta. El que passa que ens caldria reforçar la senyalització amb una direcció prohibida cap a l'esquerra per evitar que els cotxes canviessin de direcció prohibida. Ens trobem ara a la carretera de Ribes, que és un lloc conflictiu en el sentit que aquesta carretera té un stop, quan és una carretera principal, podríem dir, un stop no té sentit perquè està donant prioritat a un accés d'una via que no té tanta importància. Clar, hi ha més afluència de vehicles que venen també de l'Hospital i de l'entrada també Berga Nord, i és una mica incoherent. És una situació bastant complicada. Ens trobem en un dels llocs on la solució que s'ha aplicat perquè la circulació sigués més fluida i més ordenada, i això ha sigut un gran encert. En aquest cas, el fer els dos carrils, un carril per agafar direcció Passeig de la Pau i el segon carril per agafar les altres possibles direccions, han fet que la circulació no hi hagin les retencions que hi havien hagut en temps passats, i realment la fluïdesa és evident que ha sigut molt encertat aquest punt.